El sector de la neteja d'edificis i locals està preocupat pel seu futur. La negociació del conveni està bloquejada des de fa mesos i els sindicats alerten que les patronals segueixen mantenint la seva proposta de congelació salarial, la qual cosa suposaria 2 anys seguits sense increments salarials, a més insistir a retallar el complement econòmic de l'antiguitat. Per protestar per aquesta situació i per avisar que no consentiran una reculada de drets del col·lectiu de la neteja, un centenar de persones s'han concentrat aquest dimecres al matí a Granollers. Ho han fet a la Porxada per reclamar precisament que les administracions assumeixin la seva responsabilitat. Les administracions són les que principalment contracten en aquestes empreses, que el que estan fent els últims anys és precaritzar el sector de la neteja. És un sector amb salaris baixos, és un sector amb molta precarietat, i el que volem d'una vegada per totes és que les administracions assumeixin la seva responsabilitat. Responsabilitat envers aquests contractes, responsabilitat envers aquestes persones, perquè moltes vegades les pròpies administracions són les que busquen la precarietat en aquest sector, baixant els acords que arriben a les empreses, els contractes, baixant el preu. Els manifestants han avisat a les administracions que encara que rebaixi el preu dels contractes, les empreses segueixen tenint beneficis i han recordat que molts treballadors tenen unes condicions inacceptables. No treballen una jornada sencera, estan tenint aproximadament un preu de 4 euros l'hora i amb aquests diners és impossible viure, és impossible mantenir una vida digna. Ara parlava amb una companya que a més ha hagut d'agafar la baixa, estava cobrant 400 i escaig euros al mes i ha hagut d'agafar la baixa per una lesió musculoesquelètica per culpa precisament d'aquest tipus de feina i està cobrant 250 euros. Que algú li expliquin com vius amb 250 euros al mes. Els sindicats demanen almenys una pujada del 2% dels salaris aquest any, però han reconegut que aquest increment encara hauria de ser superior.